Ja. Un noi del poble sembla contrariat, no pot entendre allò que en el món està passant, no suporta la ignorància d'alguns dels seus paisans quan parlen d'actualitat. Sense vergonya, criden sense por, difonen pel veïnat el que escolten al ramat, acusant de les penúries que afecten al país les noves polítiques socials. Amb unes vides de precarietat, mancats assalariats que a la dreta van votar, al igual que els que provoquen la seva esclavitud. El noi no aguanta més. Un vell del poble no està contrariat, la vida li ha explicat que això sempre ha estat passant, que no s'ha trobat la màgia per al món transformar d'avui per a demà. Ara ja sap que tot allò que fas va construint un món que floreix a cada instant, que encara que a gran escala no es puga notar, l'abans és immortal. Un noi del poble no està contrariat, entén en part allò que en el món està passant, sap que en grans de sorra i segles de lluita permanent serem éssers conscients. Eixes lliçons que avui t'emportaràs demà ens convertiran en avanços consciencials, fins el dia on l'experiència permet al món saber que tots